entrenador de futbol de Terrassa ingressa a presó per abusos sexuals a menors. El detingut de 27 anys havia fet entrenador a diversos clubs de la ciutat i de la comarca, entre ells l'Ull i el Maurí Nagara i alguns de Sabadell. Avui també us parlarem de la taula de treball sobre les persones refugiades. És un nou òrgan municipal que vol donar respostes a la crisi dels refugiats i alhora conscienciar als ciutadans sobre aquesta tràgica injustícia. Aquest nou espai participatiu ha començat a caminar aquest dimecres a la Masia Freixa. Toni Rodríguez, més a prop de renovar una temporada més pel Terrassa Futbol Club. Aquest dimecres, al vespre, el tècnic agarenc s'ha reunit amb els màxims responsables de la parcel·la esportiva i l'acord és qüestió de dies. Divendres hi haurà una nova trobada on es podrien posar les bases del projecte. Circ Pistolet i la banda municipal de Terrassa presenten per primera vegada un espectacle conjunt que plega els sis membres de la companyia amb més de 60 músics. L'espectacle Suite Vivaix explica la història del circ al Centre Cultural. Què tal? Bona nit. Un entrenador de futbol de Terrassa ha ingressat a presó acusat d'abusos sexuals a menors. La denúncia d'un pare va portar la policia a obrir una investigació. De fet, els Mossos d'Esquadra ja havien rebut tres denúncies entre els anys 2014 i 2015. Un entrenador de futbol de Terrassa de 27 anys ha ingressat a presó per ordre judicial acusat de corrupció de menors després de ser detingut pels Mossos d'Esquadra el passat 11 de maig. La denúncia d'un pare va portar la policia a obrir una investigació. De fet, els Mossos havien rebut tres denúncies entre els anys 2014 i 2015 i ahir mateix es va rebre una quarta. Les investigacions van determinar que el monitor hauria presumptament abusat sexualment almenys de tres menors, un d'ells jugador d'un equip de futbol de categoria cadet i del que era entrenador. El detingut i ara en presó havia fet d'entrenador a diversos clubs de la ciutat i de la comarca, entre ells l'Ull Estrell i el Maurina Igara i alguns de Sabadell. La manera d'actuar del monitor no passava inadvertida en els clubs on entrenava i, de fet, en l'últim que va estar, se'l va expulsar per comportament incorrecte. En alguns casos, ha transcendit que oferia diners als menors per participar en apostes esportives. Es dona la circumstància que l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca tenia constància de certs problemes d'aquest monitor va ser un dels temes abordats en la darrera reunió del col·lectiu, que es va fer ara fa tres setmanes. En ella es va estudiar presentar una denúncia i demanar a la Federació Catalana de Futbol que no li tramités la llicència federativa si tornava a ser fitxat per un altre club. Al monitor se li imputen els càrrecs d'agressió sexual, abusos sexuals, pornografia infantil i corrupció de menors. Les investigacions continuen obertes. Canviem de tema. La taula de treball sobre les persones refugiades és un nou òrgan municipal que vol donar respostes a la crisi dels refugiats i alhora conscienciar els ciutadans sobre aquesta tràgica injustícia. Aquest nou espai participatiu ha començat ja a caminar aquest dimecres a la Masia Freixa. Aquest dimecres a la tarda ha quedat constituïda la taula de treball sobre les persones refugiades, un espai participatiu que neix amb la voluntat de plegar totes aquelles entitats i persones interessades en buscar solucions per als conflictes d'Orient Mitjà. D'aquesta manera, el nou òrgan municipal consensuarà actuacions en favor de l'acollida de refugiats, informarà i conscienciarà la ciutadania sobre la realitat d'aquesta crisi humanitària i promourà la implicació i la participació dels terrassencs. A l'acte de creació hi ha assistit mig centenar de persones, les quals han participat en un debat de propostes i reflexions després de les ponències de Marçal Roca, membre de Metges Sense Fronteres, i d'Òscar Monterde, regidor de l'Ajuntament i investigador del Centre d'Estudis Històrics Internacionals. Tota aquesta violència que es porta a Europa retorna d'alguna manera doncs, amb, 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 amb refugiats o amb altres vies, d'acord? Això és important saber que el, hem, és responsabilitat nostra, per tant, acollir aquestes poblacions que fugen i, per tant, buscar també fórmules eh, de, de poder intervenir i solucionar aquests problemes, és a canviar les polítiques que hem tingut cap als països àrabs i, sobretot, amb un sistema de eh, no, no voler... Eh, tocar-ho tot per fer mal, és a dir, intentar ser el màxim de curosos possibles de quan fem polítiques exteriors cap a aquests països. La posada en marxa de la taula de treball sobre les persones refugiades respon a la voluntat expressada a través de la moció aprovada el passat mes de setembre, la qual ha tingut continuïtat amb diferents propostes de resolució que han prosperat en els últims plens municipals. Les persones interessades en formar part d'aquesta organització solidària ho poden fer a través de l'adreça electrònica solidaritat.terrassa.cat. Aquest matí, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, s'ha reunit a l'Ajuntament amb una delegació de la Confederació Patronal del Tercer Sector Social de Catalunya, que representa les entitats no lucratives, com ara associacions i cooperatives. Ha estat acompanyat pel tinent d'alcalde de Serveis Generals, Alfredo Vega, i el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. La Confederació ha aprofitat la trobada per exposar els seus projectes i activitats. En el seu conjunt agrupa prop de 1.200 organitzacions que, des d'una voluntat no mercantil, ofereixen serveis en diferents àmbits d'activitat, com per exemple el lleure educatiu i sociocultural, l'atenció domiciliària i les escoles bressol públiques. El Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa ha estat el tema principal de la Comissió Informativa de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació celebrada aquest dimecres. El pla que s'ha aprovat durant la reunió recull les línies estratègiques a seguir per tal de traure més empreses a Terrassa i generar llocs de treball de qualitat. La comissió informativa de desenvolupament econòmic, indústria i ocupació ha girat entorn al pla de desenvolupament industrial de Terrassa. Aquest pla es va començar a treballar a principis d'any, amb una diagnosi elaborada per tècnics municipals i posteriorment s'ha obert a propostes del sector i dels partits polítics. El document final és un tras de les línies estratègiques a seguir per tal de treure més empreses a Terrassa i generar llocs de treball de qualitat. En aquesta comissió s'ha aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern, és a dir, PSC, Convergència i Unió i Ciutadans. La resta de grups s'han abstingut. Isaac Albert, d'Esquerra Més, ha argumentat l'abstenció dient que el document li sembla bé però que li falta una memòria econòmica i un calendari d'execució. En un sentit semblant, s'ha expressat el regidor del Partit Popular, Àlex Rodríguez, demanant accions concretes de millora en el sector. El president de la comissió, Miquel Samper, ha dit que el que s'ha buscat és el màxim consens de tots els grups i un marc general sobre el qual després fonamentar totes les accions que s'hagin de fer. Sant Pere ha recordat que aquesta àrea està sent més difícil d'engegar que d'altres per portar més temps aturada i que adequar i modernitzar tots els polígons costaria 15 milions d'euros. De moment, l'Ajuntament té prevista una actuació de mig milió d'euros per millorar els ballots La plataforma d'afectats per la hipoteca ha realitzat aquest matí un nou acte de protesta. Ho ha fet davant de la seu d'Ibercaja, a la Rambla d'Ègara, davant del Parc dels Catalans. L'acció s'emmarca en les reclamacions de la PA a aquesta entitat bancària perquè condoni el deute a la Idoia, una noia que va ser desnonada el 2008 i que des de llavors li reclamen 39.000 euros embargant-li el compte. La plataforma es queixa que aquest embargament contradiu la llei d'enjudiciament civil, tenint en compte la precària situació econòmica de l'afectada. A més, la Idoia i la PA denuncien que Ibercaja ha venut el pis a un fons voltor. Pàgina política, Esquerra Republicana de Catalunya a més ha fet balanç del primer any del mandat municipal a l'Ajuntament de Terrassa. Per la formació d'Esquerra, el bipartit local no té projecte de ciutat i només gestiona el dia a dia. Ho ha afirmat el portaveu Isaac Albert. De fet, hi ha un document que recull tota la feina de la formació en els darrers mesos i està penjat al web del partit. El govern municipal no té projecte de ciutat, no governa, gestiona el dia a dia, ho ha dit el portaveu d'Esquerra Republicana Més, Isaac Albert, en la presentació de la memòria d'aquest primer any de mandat, qualificat de complicat. Perquè el, el bipartit local ni comparteix eh, principis, ni comparteix valors, ni comparteix base ideològica, i per tant és impossible que comparteixi model de, de ciutat i comparteixi un projecte de futur pels terrassencs i terrassencs. I aquest fet no, no és menor, jo, jo crec que aquest fet eh, no només complica l'acció de govern, que la complica i molt, sinó que també ens complica l'acció la, de fer oposició. Esquerra, diu Albert, ha hagut de gestionar les incoherències o els dubtes que els ha generat a dos dels quatre regidors de la formació haver tingut responsabilitats de govern abans i ara ser a oposició. Albert creu que aquests problemes s'han solucionat amb normalitat perquè ells, diu, sí, tenen un rumb i un projecte de ciutat. Afirma que l'Oasi Terrassenc encara existeix, però també ha reconegut que els ha costat trobar el to al saló de plens i que en algunes ocasions el debat ha estat a gra Asseguren, però, que, malgrat això, no s'ha bloquejat la gestió del govern municipal i posa com a exemple que Terrassa va aprovar el pressupost i les ordenances quan tocava. Esquerra reconeix que l'any tampoc ha estat fàcil per a socialistes i convergents, però puntualitza que els punts de trobada i els consensos els han de generar ells i que no ho fan perquè no treballen prou els temes. Tota la feina de la formació en aquest any figura a la memòria. El document està penjat al web del partit i es presentarà públicament l'1 de juny. Trobada institucional a la seu d'alcaldia entre els responsables polítics i l'Associació d'Ajuda a Persones Joves amb Discapacitat, la OCA. A la reunió hi ha assistit l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Capacitats Diverses i Accessibilitat, Meritxell Lluís, i la responsable de Salut, Maruja Rambla, els quals han rebut una delegació de la Junta Directiva de l'Associació a favor dels Discapacitats, la OCA, encapçalada per la seva presidenta, Maria Carme Rosique. L'entitat que organitza activitats i tallers ocupacionals per ajudar els joves en el seu desenvolupament laboral, social i familiar ha aprofitat la recepció per presentar els seus projectes de futur. L'Ajuntament de Terrassa ha rebut aquest matí la visita d'un grup d'estudiants suecs. Són de l'escola Engelska Skolan, del municipi d'Orebro, situat al sud de Suècia, i d'un tamany, si fa no fa, similar al de Terrassa. Aquests dies estaran a la nostra ciutat per un intercanvi amb alumnes de l'Escola Mare de Déu del Carme. El Saló de Plens ha estat rebuda per delegació de l'alcalde per la regidora d'Educació Rosa Maria Rivera. Aquests intercanvis es realitzen perquè els joves coneguin altres cultures i millorin en l'aprenentatge de l'anglès. S'ha lliurat al Museu de la Ciència, al NACTEC, els premis als treballs de recerca d'aquest curs adreçats a alumnes de batxillerat i organitzats pel Departament d'Ensenyament i les regidories d'Educació de Terrassa, Mata de Pira i Vila de Cavalls. Al certamen hi ha participat 35 alumnes d'11 escoles d'aquests tres municipis. En total s'han lliurat 8 premis. Són un primer premi i un excèssit de cadascuna de les 4 categories. Artística, Ciència, Socials, Natura i Salut i Tecnologia. El jurat està format per membres del món empresarial, de la universitat, d'institucions, del sistema educatiu i dels tres ajuntaments. Us parlem ara d'una empresa terrasenca que ha creat un edulcorant natural amb gust de sucre. Sucralin, així és el nom, s'elabora a partir de la sucralosa extreta de la canya de sucre. No té calories, es pot fer servir per cuinar i és apte per a diabètics, celíacs i intolerants a la lactosa. Sucralin és el nom comercial del primer edulcorant elaborat a partir de la sucralosa, una molècula estreta de la canya de sucre. És d'origen natural, té gust a sucre i a més, sense calories. L'empresa Sucralin de Sucralosa va ser fundada el 2010 a Terrassa i tot el procés d'elaboració de la gamma de productes es fa íntegrament al Vallès. La principal diferència és que Sucralin es fa a partir de la canya de sucre, per tant l'origen del producte és 100% natural. Eh, respecte a la diferència d'altres productes que hi ha al mercat, com que aquest està fet a partir de la canya de sucre, els productes sucralin tenen gust de sucre i es comporten com el sucre. De manera que tens aplicacions igual que les que té el sucre inclús es pot cuinar, es pot fornejar, pots escalfar-lo a altes temperatures i no hi ha cap problema. Altres edulcorants no és possible fer això. La seva composició i formulació fa que sigui apta pel consum de les persones diabètiques, celíaques i intolerants a la lactosa o fenilcetonúrics, persones que no poden regular un aminoàcid anomenat fenilananina, present, per exemple, en alguns edulcorants com l'aspartam. Hem aconseguit que amb les nostres formulacions doncs, els productes no tinguin glúteos, no tinguin lactosa, siguin aptes per a persones diabètiques i inclús no tinguin fenilalanina, el que vol dir que són molt més sants que no pas d'altres que estan al mercat. Sucralin té tres línies de negoci, centres comercials, farmàcies i fabricants de productes a nivell industrial. A Terrassa, per exemple, ha arribat a Carrefour, Casa Evaristo, la botiga 24 Market del Camí Fundu i algunes farmàcies, però malgrat les dificultats d'un mercat copat per les grans multinacionals, l'empresa va començar l'any passat la seva internacionalització i actualment exporta el 35% de la seva producció. Entrega de premis als establiments i carrers ambientats per la fira modernista que van viure a la nostra ciutat fa unes setmanes. El cafè de l'aula, la farmàcia del Cacho i el carrer de la Rulla han estat distingits amb el màxim guardó de cada categoria en el concurs d'ambientació d'aparadors de comerços, bars, restaurants i carrers de la ciutat. La recreació de l'ambient de finals del segle XIX és un dels principals atractius de la Fira Modernista. Durant aquesta ja tradicional celebració, molts terrassencs es guarneixen amb les millors vestimentes de l'època i de la mateixa forma també s'adornen carrers, comerços i establiments de restauració. A moda d'incentiu per animar i fomentar la participació, l'Ajuntament premia cada any els millors engalanats a través del concurs d'ambientació. Enguany, l'entrega de premis s'ha celebrat a un dels punts més emblemàtics de la Fira Modernista, com és la Casa Alegre de Sagrera, en un acte presidit pel regidor de Comerç i Turisme, Amadeu Aguado. També hi han intervingut la copresidenta de Terrassa Centre, Maria Costa, i el president del Gremi d'Hostaleria, Lluís Rístol, qui ha valorat l'augment de la participació de comerços, bars i restaurants. Des de fa uns anys cap aquí, doncs cada any són més els estaliments que, que participen en, en tot el tema gastronòmic nosaltres el nostre gra de, de sorra doncs és aquest, no? O sigui, intentar que, que quants més establiments del, del centre o, o inclús de fora del centre de la ciutat doncs s'animin a, a participar en aquests menús i en aquestes ofertes gastronòmiques per poder satisfer doncs, tota la gent que, que ve de, de fora de Terrassa i els terrassencs doncs, que es queden a dinar pel centre. En la categoria de comerços i aparadors, la dotzena edició del concurs ha distingit amb el primer premi a la farmàcia J. Del Cacho. El segon guardó ha estat per la decoració de mar, imatge i perruqueria i el tercer per a l'aparador del 24 Market. Pel que fa al concurs de bars i restaurants, la màxima distinció ha estat per al cafè de l'aula. El segon premi se l'han dut l'ambientació de pa autèntic la catedral i el tercer el taller dels silencis. Per la seva part, el carrer de la Rutlla ha guanyat el primer premi de la cinquena edició del concurs d'ambientació de carrers Montse Prat. L'acte ha finalitzat amb una foto conjunta entre tots els premiats. des d'un mas barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un mas barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. L'entrenador del Terrassa Futbol Club, Toni Rodríguez, té molts números per renovar una temporada més pel Club Agarenc. Aquest dimecres al vespre, el tècnic s'ha reunit amb els màxims responsables de la parcel·la esportiva i l'acord és qüestió de dies. Demà hi haurà una nova trobada on es podrien posar les bases del projecte. Toni Rodríguez està més a prop de ser l'entrenador del Terrassa Futbol Club la pròxima temporada. Així es desprèn de la reunió que han mantingut aquest dimecres al vespre el tècnic Agarenc amb els màxims responsables de la parcel·la esportiva a les oficines de l'Estadi Olímpic. Tot i que s'especulava amb l'arribada d'un nou inquilí a la banqueta Agarenca, les mostres de suport que ha rebut Rodríguez des de diferents fronts han capgirat la situació. De fet, el mateix Consell d'Administració del Terrassa, reunit dimarts, ja es va pronunciar per renovar l'entrenador i també pesos pesats del vestit i la mateixa afició demanen la seva continuïtat. Toni Rodríguez, que va arribar al Terrassa per fer-se càrrec del filial, va agafar les regnes del primer equip en les darreres de jornades, amb substitució de José Luis Duque. El seu balanç ha estat molt positiu, amb 5 victòries, 3 empats i només dues derrotes, uns números que han permès salvar la categoria. Divendres hi ha ja prevista una nova reunió on es podrien ja posar les bases del nou projecte, que passa per lluitar per l'ascens la pròxima temporada. A més, es vol fer amb un equip que tingui un clar accent de jugadors de Terrassa, molts d'ells a les files d'altres clubs, i amb la garen Cristian García, ara vestint la samarreta del Tenerife, amb un pes important en l'estructura esportiva amb la confecció del primer equip per tancar, el Terrassa ja dissenya el nou projecte. Ha fet pública l'estructura del seu futbol base per la temporada 2016-2017. Funcionarà per àrees segons les edats i les categories per seguir més bé l'evolució dels jugadors. Joaquim García Juqui serà el nou director adjunt i responsable d'àrees, mentre que David Pirri serà el director tècnic de metodologia i programació. Qui no continuarà en el proper projecte del Terrassa Futbol Club és precisament José Luis Duque, que va aterrar aquesta temporada al Club Agarenc per dirigir primer el Terrassa 1906, a la primera catalana, i posteriorment al primer equip, quan David Pirri va ser destituït. Segons ha fet oficial avui el Terrassa en un comunicat, el tècnic de Santa Coloma de Gramenet es desvincula del club. El Terrassa ha volgut agrair la seva dedicació i professionalitat al llarg dels mesos que ha estat dirigint els dos equips terrassistes. Encara falta saber qui guanyarà la Lliga tant a la divisió d'honor masculina com femenina d'hoquei herba, però molts equips ja comencen a confeccionar les plantilles per a la temporada vinent. Aquesta setmana s'ha sabut que Pepe Romeu no continuarà al Club Egara. El gran especialista en el penal córner, tant de l'equip ratllat com també de la Lliga Espanyola, ha fitxat pel Leven Belga per a la pròxima temporada. L'oferta ve sobretot perquè el defensa garenc de 25 anys podrà completar els seus estudis acadèmics en aquesta ciutat belga. Allà coincidirà amb Pau Quemada, exjugador també de la Gara, que ja porta uns anys a les files belgues. Així doncs, Romeu s'afegeix també a la baixa ja anunciada d'Edi Tubau, que penjarà l'estic quan finalitzi la Final Four de Madrid. Continuem parlant d'hoquei herba i és que demà comença el Club Egara la quarta edició de l'European Mammies Hockey Festival. Hi participaran més de 500 jugadores de 30 clubs diferents. S'organitzaran un ampli ventall d'activitats més enllà de la vessant purament esportiva. Aquest divendres arrenca una nova edició, la quarta, de l'European Mammies Hockey Festival, que organitza el Club Agaram. Un cop tancades les inscripcions, aquest torneig torna a mostrar el seu poder de convocatòria, amb la participació de 44 equips procedents de 30 clubs diferents. N'hi ha 18 catalans, 9 de la resta de l'Estat i 17 internacionals, tant de països europeus com d'altres de més llunyans com l'Argentina. En total, més de 525 jugadores, moltes d'elles mares de més de 35 anys, que fins fa poc no havien agafat mai un estic tal com indica el seu nom, és més un festival que no pas un torneig, ja que durant tres dies a les instal·lacions del Pla del Bonaire s'organitzaran diferents activitats que van molt més enllà de la vessant esportiva. Un festival que cada vegada té més repercussió i la gran resposta que tenim cada any per part de tothom és la que ens encoratja a esforçar-nos cada any més amb el que ja és una gran festa del hockey. Però com cada edició, aquest festival és possible sobretot gràcies a tots vosaltres. La vostra alegria, les ganes de passar-ho bé, tot jugant, jugant a l'esport que ens agrada. Esport que moltes de nosaltres fins ara només coneixien com a espectadores i que finalment hem decidit baixar el camp, agafar un estic i posar-nos a jugar. Necessitem models i exemples com el vostre per, per copiar-los i per traslladar-los a altres estaments de la societat. S'ha convertit en tot un fenomen i no només ho passareu bé, i compartireu una experiència esportiva que no és poc, sinó que també aconseguireu altres objectius tan importants com donar una major visualització al que és l'esport femení. Un dels actes centrals d'aquest festival arribarà dissabte a les 12 del migdia, amb la desfilada de tots els participants. Diumenge hi haurà també un plat fort amb el lliurament de premis i la cerimònia de clausura amb la presència dels quatre presidents de la Federació Catalana, Espanyola, Europea i Internacional. L'equip femení del Club Voleibol Terrassa va guanyar per 3-16 a 1 el Club Volei La Palma, un rival directe de la fase d'ascens a tercera catalana. No es va poder completar la jornada de dissabte amb una victòria de l'equip masculí Garenc, que va caure a casa davant el Vila de Cants. Tot i guanyar el primer set per 25-19, els terrassencs van cedir els tres posteriors, eh, malgrat que van competir en cadascun d'ells fins al final. Els errors tècnics i de servei van condemnar el Terrassa en aquest partit. I més esports, ara parlem de pàdel. 320 jugadors han completat una gran jornada a la tercera prova del circuit Pàdel-Cat. En primera categoria, la parella formada per Ortega i Daroques es feien amb la victòria en l'apartat masculí en derrotar Caballero i Gallardo. En el capítol femení, López i Massip s'imposaven a Domingo i Reixac. El club natació Terrassa va acollir el passat diumenge les finals de la tercera prova del circuit Pàdel-Cat 2016 el circuit de Padel Amateur més veterà i popular de Catalunya, sota l'organització de Master Sports. L'esdeveniment va esdevenir tot un èxit de públic i va cloure una setmana que va reunir un total de 160 parelles i 320 jugadors i jugadores. La competició va contemplar 5 categories masculines, 4 femenines i 3 mixtes. En primera categoria, la parella formada per Ortega i Darocas van fer-se amb la victòria en l'apartat masculí en derrotar Caballero i Gallardo per 6 a 4 i 6 a 1. En el capítol femení, López i Massip van imposar-se a Domingo i Reixac per un doble 6 a 4. L'edició d'aquest any va potenciar l'oferta pública durant tot el torneig. Va instal·lar-se a una zona d'oci en la qual es va dur a terme un torneig de futbolí i va habilitar-se a un inflable per als més petits. Els jugadors, a més, van poder comptar amb una zona chill-out amb servei propi. El Cirque Pistolet i la banda municipal de Terrassa han presentat per primera vegada eh, la eh, informació sobre un espectacle conjunt que aplega els sis membres de la companyia, més de 60 músics. L'espectacle porta com a títol Suite Vivaz i explica la història del circ al Centre Cultural. Circ Pistolet i la banda municipal de Terrassa presenten aquest cap de setmana al Centre Cultural un espectacle conjunt sobre la història del circ i la seva música. Es diu Suite Vivace i es remunta 300 anys enrere per explicar els orígens del circ i la seva evolució fins als nostres dies, per convertir-se en un aparador de com s'ha viscut aquesta disciplina a casa nostra. Per primera vegada, els sis integrants de Circ Pistolet s'hi sumaran els més de 60 músics de la banda municipal de Terrassa, sota la direcció de Pol Pastor. L'espectacle ja hi era abans, hi havia una primera, un primer espectacle i després, veient un cop el vam fer, vam veure que tenia un interès pedagògic, explicatiu i que a nivell associatiu després es podia eh, exportar a bandes de cada ciutat. Malabars, acrobàcies, equilibris i molta música divertida i fresca per a tots els públics. És un espectacle molt visual i amb molt d'humor i molt desenfadat, vull dir que entra molt bé als nens petits. A vegades l'humor que fem servir és un humor a dues bandes, els nens riuen un primer grau i els adults hi veuen un segon grau. La història del circ és divertida en si, i han buscat vestuaris vistosos, lluminosos, i els adults a vegades descobreixen realment la història i també aprecien el que és l'espectacle en si a nivell tècnic, a nivell coreogràfic, i crec que a més a més ara amb la música en directe serà un plus afegit molt important. L'espectacle conclou amb el que la companyia terrassenca anomena Circ del Futur, un moment que des de Sir Pistolet veuen encara complicat. Hi ha hagut una evolució, crec, a nivell de públic, però crec que a nivell institucional hi ha intents, però falta, falta, hi ha molta feina per fer. Costa molt, costa molt. Sembla que se'n veu més, però les condicions encara són dures. Suit Vivatge tindrà doble funció al Centre Cultural, dissabte i diumenge a les 7 de la tarda. La Galeria Espai G d'Art presenta l'exposició de pintures tan lluny, tan a prop dels artistes Keiko Ogawa i Albert Vidal, que es pot visitar fins al 9 de juny. La relació entre llunyania i proximitat enriqueix la pintura que presenten en aquesta exposició Keiko Ogawa i Albert Vidal. Els dos artistes comparteixen estudi des de fa 10 anys i ara exposen junts per primera vegada. Dogago es poden veure 11 obres, mentre que Vidal ens presenta una desena. Els dos artistes han exposat en diferents galeries de Catalunya, Japó, França i Estats Units. Amb imatges d'aquesta mostra arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per la seva atenció. Que vagi bé. Bona nit.